L'Ajuntament de Sueca ha aprovat els pressupostos generals per a 2018. Fem un resum ràpid? Els nous comptes ascendeixen a més de 24 milions d'euros. Això significa un increment de més de mig milió d'euros respecte a l'anterior pressupost. En el nou projecte pressupostari, la partida més quantiosa i la que més s'incrementa és la destinada a acció social, dotada amb quasi 3 milions d'euros, vora un 27% més que en l'últim pressupost. Així s'inclouen, entre d'altres, les ajudes municipals per emergència social, els programes com ara el menjar a casa o el servei d'ajuda a domicili i els serveis que s'emmarquen en l'estructura municipal de centres per a persones amb necessitats especials. També complim amb el deute. A finals de 2017 hem aconseguit reduir el deute en més de 2 milions d'euros, tot estimant que el deute municipal se situarà al voltant del 26,75% en 2018, molt per davall del màxim legal permès. Si fem la mirada enrere, comparant entre els últims 5 anys, el deute s'ha reduït quasi a la meitat. I revisem ara el capítol d'inversions. Entre les actuacions previstes més destacades hi ha l'ampliació de l'aforament del Centre Municipal Bernat i Baldoví, l'adquisició de mobiliari per a la residència de persones amb discapacitat i l'adequació de nous terrenys del cementeri municipal. També destaca la inversió de 60.000 euros per a la instal·lació de fotolineres i la compra de vehicles elèctrics municipals i l'aportació de més de 100.000 euros a càrrec de recursos municipals per a la finalització de la piscina descoberta. En estos nous pressupostos, l'Ajuntament aposta per la participació ciutadana. El consistori obrirà a l'opinió pública les inversions en parcs infantils, la renovació de carrers i places i els treballs d'asfaltat perquè els veïns prioritzen aquestes actuacions valorades en 360.000 euros. Més informació a www.sueca.es.